Arnau Anton, Gemma Barquero, Adrià Bayona, Gerard Canyigaral, Zaida Cal, Fanta Sesai, Salma Chaigar, Emma Chiari, Ibrahim Adramé, Aina Garnacha, Maria Gusó, Eudald Malagón, Lluc Manyac, Mireia Moragues, Nil Pacheco, Bernat Pardos, Martina Parenti, Marc Puiggarí, Biel Caraltó, Albert Ramionet, Alba Ramírez, Marian Ribas, Joel Ruiz, Isaac Ruiz, Ona Serra, seguim. Yusuf Terera, Guillem Tornavells, i per acabar amb quart A, Roger Vinyoles. Bé, doncs seguim amb quart d'ESO B, Carla Anguita, Biel Ayala, Idana Zulay, Adrià Bosch, Miqui Escoris, Martí Cruanyes, Izan Cuestas, Pau Descamps, Maria Madramé, Didac Falgàs,
Ona Fernández. Guillem Font. Yaiza García. Ona García. Berta Gratacós. Marina Gutiérrez. Laia Marcos. Alejandro Martínez. Eduard Pacheco. Alba Puig, Alba Puig. Nisrin Ramadan. Ona Rodríguez. Joel Teixidor. I per acabar amb quart d'ESO B, Joan Marc Ullman. S'acopla. I acabem amb els alumnes del projecte singular, Joel Camarena. Jocunda Giguet. Juanjo Fernández. Dani Ivanov. Pau Pericot. Sara Ros. Ingrid Ros. I a Butelena. Yeah.